Hola, oxigenats! La primavera és l'època de les estepes, aquestes espècies que formen matollars en les zones mediterrànies. La més primerenca és l'estepa blanca, que fa unes flors de color rosa i que ara ja s'estan començant a pansir. Però ara és el moment de l'estepa borrera i de l'estepa negra, que li prenen el relleu i que formen mars i extensions de flors blanques en tots aquells territoris, en tots aquells matollars sobre substrats àcids, com per exemple el Cap de Creus. Els camps de conreu ja s'activen i també s'activen les mal anomenades males herbes que hi viuen. La flor d'aranya és una d'aquestes espècies que segur que ens cridarà l'atenció. La trobarem en camps de cereals on no s'hagin aplicat herbicides, evidentment, o també en camps abandonats i fenassars de tota la zona de clima mediterrani. La papallona reina és una de les més espectaculars de la nostra fauna, tant per la coloració com per la mida, i vola tota la temporada, però té una generació primerenca, el que és molt abundant. L'eruga també és molt característica i espectacular, viu sobre el fonoll, la ruda i la pastanaga silvestre i quan és molestada extreu un òrgan protector que emet una olor molt característica i desagradable. Els mascles fan comportament d'encimbellament i es concentren en gran nombre a les carenes i als turons. La blaveta de la farigola és una blaveta molt petita que té com a característica les fímbries escaquejades. Això vol dir que al marge de les ales té una coloració que alterna en blanc i negre i que la fa molt característica. És una espècie que vola amb solapament amb la floració de les farigoles, típica de timonedes perquè la seva eruga s'alimenta exclusivament de la poncella d'aquesta planta. És una espècie típica de l'ambient mediterrani. El xot és un petit rapinyaire nocturn, migrador, que arriba a Catalunya entre el març i l'abril. Com passa amb tots els mussols, no és fàcil de veure, però sí de sentir. El seu cant és molt característic perquè està compost per una única nota sense cap tipus de variació ni modulació. Això sí, els mascles la fan una mica més greu que les femelles. A la primavera, si dormiu amb les finestres obertes, és fàcil que en sentiu algun.